Avui ens acompanya un home mediàtic que acostuma a fer riure amb les seves interpretacions. És Tiger Woods, és Eto'o, és Selena Williams, Kameni i un munt de personatges segons toqui. Miquel Àngel Ripeu és un actor català molt televisiu, però ara ha canviat la petita pantalla per l'escenari de teatre. I avui ens visita el Directe 4.0 per presentar-nos Racons, més enllà d'un viatge. L'últim projecte de la companyia Tanaka Teatre, que aterra tots els diumenges de gener al Teatre Poliorama de Barcelona. Miquel Àngel Ripeu és a més, avui no ve sol, està acompanyat de l'Ariadna Matas i la Elsa Lluch, dues actrius que es multipliquen amb 23 personatges. A tots tres, un aplaudiment de benvinguda. Bona tarda. Com esteu? Molt bé. Una mica lesionat, eh? Sí, mira, que això passa. Que ve amb crosses. Sí. Què t'ha passat? Doncs mira, em vaig trencar el tendó d'Aquiles a Faluya. Sempre dic, em vaig trencar el tendó d'Aquiles i després afegeixo qualsevol ciutat per donar-li com a emoció, però no, sí. Va ser algo tan tonto com caure'm jugant a bàsquet i tal, doncs, sol passar, les coses tontes, les caigudes tontes són les pitjors, sí. A vegades, oi que sí? Doncs, com dèiem, el Miquel Àngel Ripeu, l'Ariadna Matas i l'Elsa Lluch venen a presentar-nos Racons. Expliquem-ho una mica en què consisteix aquest projecte, aquesta obra. Bé, doncs Racons és l'últim projecte de la companyia i vam enredar el Miquel Àngel i és un viatge, Racons. És un viatge a tres països, a l'Índia, Tailàndia i Costa d'Ivori, i viatjarem a través dels seus contes. Nosaltres el que fem és agafar els contes tradicionals de molts països i els teatralitzem, amb personatges, amb titelles i amb moltíssimes sorpreses. Hem de dir que és un espectacle infantil, però també pels pares dels nens, oi que sí, que s'ho passaran gairebé tan bé o millor que les criatures. Sí, nosaltres procurem i creiem que els pares han de disfrutar igual o més que les criatures, perquè d'alguna manera és una diversió en família, el teatre. I per què és un projecte de teatre diferent al que estem acostumats a veure? Home, jo crec que normalment dins del teatre familiar, del teatre infantil o familiar, estem molt acostumats a que de vegades ens alliçonin, de vegades ens donin petites sorpreses, però no estem acostumats a coses com per exemple, doncs, que ens facin riure. Hem tractat de concebre aquesta obra i tal, entre altres punts, amb característiques de molt humor, a part de, evidentment, doncs, una sèrie de punts pedagògics que ens semblen importants des de Tanaka Teatre. Ara parlem d'aquest objectiu pedagògic, sí. Perquè la companyia Tanaka Teatre bàsicament és un dels seus leitmotivs, oi que sí, com a companyia, o sigui, no només entretenir, sinó també bé, que serveixi d'alguna cosa més enllà de l'entreteniment pur. Sí, de fet, tots els nostres espectacles estan basats en contes tradicionals de diferents països. Però nosaltres creiem que realment per conèixer i estimar un poble només cal conèixer els seus contes, no? Sempre hem dit això i d'alguna manera és una manera d'apropar les cultures, també de conèixer els nostres veïns i d'integrar els nouvinguts al nostre país, també. Com diu la vostra plana web, per estimar l'esperit d'un poble, cal conèixer els seus contes, que és el que estaves dient tu ara, eh? Quin tipus de contes? Són tres contes, em penso, el de Tailàndia, la Costa d'Ivori i quin era l'altre país? L'Índia. La Índia. Aprofiteu pel fet de la documentació de dir, mira, ara hem de viatjar a l'Índia, perquè com hem de fer un espectacle. Això ho feu o no? Bé, nosaltres hem estat, alguns països espero hem estat. Espero que sí. Estic esperant. El que fem és això, un cop triem el conte, que primer triem el conte que ens agrada, que creiem que a través d'ell es poden aprendre moltíssimes coses, que té un missatge que es pot aprofitar, després ens documentem molt, a través de fotografies, a través fins i tot viatjant. Sí, viatges també hem fet a Índia, a Tailàndia. Sí, també. Ah, que bé, eh? Sí. I aleshores doncs, intentem a cada conte que es vegin els colors, les olors, la manera de viure de cada país. Intentar transmetre una mica l'essència, no?, del que hem respirat allà. A tu no t'hi han portat, Miquel Àngel? No. És que el tenim coix i no és el millor moment per viatjar. Clar, és això. Havies dirigit alguna peça de teatre? Sí, clar. I per què heu comptat amb ell? O per què has dit sí a aquest projecte d'aquestes dues? Per què jo? Bé, jo vaig coincidir amb el Miquel Àngel amb una altra companyia que es diu Parking Shakespeare, que és una companyia que fem Shakespeare's cada estiu, fem comèdies de Shakespeare a l'aire lliure. I el segon projecte de la companyia doncs van enredar el Miquel Àngel i ens va dirigir. I allà va haver-hi, bueno, ens vam entendre molt bé, va haver-hi molt bon feeling i té com el concepte del gag i un tipus d'humor molt semblant
I aleshores jo li vaig plantejar a l'Elsa, ostres, he pensat amb el Miquel Àngel per dirigir-nos perquè crec que ve... Que és la persona que sí. Li dona tots els tocs. Exacte. Sí, sí, sí. Quins tocs li dona? Ara ens estem fent la pilota. Bueno, no us ho puc explicar. Ho haureu de veure. No, el que sí que és que jo ja les havia vistes fent un altre espectacle, Contes de la Mediterrània. Mm-hmm. Del, Tanaka Teatre és una companyia que porta 5 anys. 5. I tens un, teniu, exacte, voltes. I tenen els contes de Nadal, que els esteu fent ara, oi que sí? Els contes de la Mediterrània, com estaves dient. Mm-hmm. Contes del món, Rajamanas Baldunfa, i Un món i un munt de dracs. Mm-hmm. Mm-hmm. I la veritat és que veient aquell espectacle, jo vaig pensar, ostres, és tan original i tan bonic veure ara mateix a teatre ben fet per nens, però que alhora i tal, doncs, aprenguin amb teatre doncs, què és el sentit de l'humor, què és l'absurd, què és un gag, que mm-hmm. és un sketch, que és aquests petits detalls que, ostres, quan em van dir de participar-hi i tal, vaig pensar, ostres, doncs, el que hagi de pagar, el pago i tal, però... Jo clar. Participar. I a més, també teniu en comú, vosaltres feu un munt de personatges a l'escenari sí. I tu estàs acostumat també a fer un munt de personatges. Sí. No ho havíem mirat mai, així. Clar, o sigui, sou capaços tots, no?, de canviar de registre amb molta rapidesa, que jo m'imagino que això no ho fa qualsevol actor, tampoc. No, la veritat és que no, eh? O sigui, el que fan l'Elsa i l'Ariadna no és només canviar de personatge, sinó moltes vegades a canviar fins i tot de tipus de teatre en gairebé 10 segons, no? O sigui, passes de manipular una marioneta i tal fent comèdia a estar vestida de princesa fent el més gran drama i tal en mig minut. Uh-huh. I això... Per això s'ha de fer el clic molt ràpid i sobretot s'ha de ser molt bo. I és el que elles dominen i saben. Ja, expliquem-ho. Està bé, eh? Gràcies, està bé, eh? Expliquem-ho. Estem parlant de contes, estem parlant de teatre. Quins elements hi ha? Teniu un vestuari espectacular. Teniu això, titelles. Quantes coses apareixen? Tenim màscares, també. A l'escenari hi ha tres maletes del tamany d'aquesta taula, del tamany del... Que ho veu tothom, Miquel Àngel. Del tamany del llit de qualsevol. D'acord, ara sí que s'ha entès. Sí? Sí? Deu ser tele, no? Un cotxe petit. Ei, si volen saber la mida exacta, han de venir poliorama, ja està. Això mateix. Ah, ara que dius... No, digues, això, tres maletes. L'escenari són tres maletes mòbils, hi ha una pantalla on també... hi ha audiovisuals, hi ha tota la decoració que ambienta doncs, un aeroport, perquè l'obra es tracta de la Rita, d'un dels personatges de l'Ariadna, que és una nena que ha viatjat i que ara mateix està de viatge, està en un aeroport, i que de sobte doncs, decideix anar viatjant dins del seu propi món pels seus contes preferits, que va traient de vegades de les seves pròpies maletes. De fet, les maletes... que porta, ella diu que són les maletes de les coses que m'agraden. Uh-huh. És a dir, que a través de les maletes explicarà els contes, perquè aquestes maletes són màgiques. I d'allà en surten bé, paisatges, titelles, personatges, cuques de llum. I l'objectiu pedagògic final, el Miquel ens apuntava, el Miquel Àngel, a ensenyar als nens el que és el teatre, el que és el gag, el que és l'esquetx, però també aprendre sobre interculturalitat, sobre integració... M'imagino, no? Perquè sempre, i no només aquest espectacle, sinó tots els vostres estan orientats cap aquí. Sí, nosaltres intentem triar i escollir molt bé els contes que seleccionem. Per aquest espectacle creiem que els tres contes no només són representatius del país que representen, sinó també pel seu fons, no? Pel seu missatge implícit. Són contes per créixer d'alguna manera, que tant pels petits com els grans, els pares, doncs en poden aprendre alguna cosa que... Els farà pensar, si més no. Uh-huh. Convidem els oients a que consultin el web de tanakateatre.com, allà podran veure aquest i altres espectacles. A més a més, per exemple, hi ha el dossier amb fotografies i ens podem fer una idea. I la segona idea és a veure quan hem d'anar a veure racons més enllà d'un viatge. Els diumenges de gener, una programació del poliorama que porta Viu al Teatre. Sí. Quins dies? El 15 de gener, això mateix. 22 de gener, 29 de gener i el 5 de febrer. I el 5 de febrer. Aquests són els 4 diumenges. Sí. A més, és el migdia, oi? Sí, és a dos quarts d'una. Pels nens és un horari ideal. Fantàstic. Ai, sí. Que sí. Escolta'm, qui de vosaltres dues és biòloga i qui de vosaltres és psicòloga?
Això, això diu un paper. Això diu un paper. Sí, jo sóc bióloga. Com l'Anna Obregón, eh? Mai m'ho havien dit. Una actriu bióloga. Crec que la meva nòmina no és com la de l'Anna Obregón. No és només la nòmina. Escolta'm. Bueno, deixem-ho aquí. Per sort, eh? Per sort. Dic. Sisplau, com és que heu acabat amb aquesta companyia, amb aquest equip artístic de la companyia? Com és que heu acabat així? És a dir, que fet una carrera. En un moment es va perdre. Un es posa a estudiar a la universitat, biologia, que és una cosa molt complicada, no? I llavors un dia diu, vaig a fer teatre. Com va això? Bé, almenys en el meu cas, i també és el cas de l'Elsa, jo vaig estudiar biologia i teatre alhora. Jo pels matins feia una cosa, per les tardes una altra. És a dir, que sí, quan estava a classe... Hores, d'on siguin. Sí, ja hem seguit així després. Sí. I aleshores vam acabar els estudis de les dues coses, tant de teatre i en el meu cas de biologia. Però quan passes aquella època d'estudiar i trobes, i ara què faig a la vida... doncs va passar més al teatre que a la biologia. Que clar. No de vegades passen trens i en algun moment has de pujar en algun i bueno, va passar el tren del teatre i clar. I el fet, per exemple, en el teu cas, Elsa, de ser psicòleg, de ser psicòloga o de tenir aquesta formació, serveix per... Personalment, sí, serveix molt. No. Per analitzar la teatre, companyia, també. Pel teatre i això, o sigui, tens, no sé, a l'hora de, potser, de treballar algun personatge, és que no ho sé. Realment arriba un moment que no saps ben bé d'on treus els recursos que hi són. Potser venen de la carrera, potser venen de la formació teatral, venen de tot arreu. Jo penso que tot el que fas se'n pot extreure coses que aprofites tard o d'hora a l'escenari. Mm-hmm. Què és el que aporta el Miquel Àngel en aquesta peça teatral com a director? Doncs jo el que tracto d'aportar és una imaginació basada en l'absurd. A mi el que més m'agrada del teatre d'humor és que em sorprengui, i una de les coses que vaig veure que són capaces de fer i tal molt bé tant l'Elsa com l'Ariadna com a actrius és fer canvis de registres molt ràpids sense que allò distorbi a una peça com aquesta, no? O sigui, està en contínua sorpresa sense cap mena de problema. Vale? Jo volia doncs aprofitar allò. Cada cop que assagem, cada cop que ens mirem a l'obra, el que més penso és, ostres, com podríem ara mateix canviar això? Saps? O sigui, com podríem donar-li la volta a aquest moment, no? Saps? O sigui, perquè l'espectador, i tal, per mi una de les coses més importants en aquesta obra és que l'espectador, sigui un nen de 3 anys o sigui un adult de 54, i tal, no estigui en cap moment pensant que s'avorrirà. No? Mm-hmm. Saps? O sigui, evidentment estem parlant de contes tradicionals, estem parlant d'humor, estem parlant de titelles, de cançons, de coreografies, estem parlant de molts personatges, però la barreja d'això, perquè no es faci pesat o massa carregat, i alhora no quedi com una mena de ah, vinga, va, anem a ficar tots els virtuosismes possibles de cop allà, saps? Mm-hmm. que quedi de forma natural. Ben dosificat, sí. També, mm-hmm. No? I això. Clar, o sigui, jo crec que l'única petita tasca del director, que més que un director, jo crec que ha obrat més com un potenciador d'idees, mm-hmm. I tal, doncs és això. Escolta'm, si elles fan 23 personatges, tu saps quants arribes a fer a la tele, per exemple? Doncs, els tens comptats? Vaig comptar un cop quants havia fet en els últims programes d'humor que portava i eren 16. 16? Mm-hmm. I tens algun favorit? Sí. Quin? Sí. A mi el que més m'agrada és el Kameni. El Kameni, sí, eh? Sí, sí. És molt divertit. Molt, amb les mans molt. Així posades, per si sí. Queda algun dubte, no? Sí. Quina bona idea, sí, eh? Sí, sí. Vosaltres també rieu mentre prepareu els racons amb el Miquel? Sí, també, molt. Sí. Ens ho hem passat molt bé, la veritat. Sí. A mi m'agradaria, abans d'acabar, destacar molt el projecte pedagògic del que hem estat parlant de Tanaka. Recordarem un altre cop les dates, oi que sí, sobretot, perquè la gent no. Perquè la gent s'ho apunti i puguin anar a veure-us aquests diumenges del mes de gener. Però trobo que el projecte pedagògic és molt important i és el que us fa també com a companyia una companyia molt original. No sé si per vosaltres també és el més important o és el vostre objectiu essencial en aquest sentit.
és una de les coses més importants, sí, segurament. Sí, no hem d'oblidar mai que el teatre també doncs, és per passar-ho bé i ha de ser un entreteniment. Uh-huh. I més el teatre per públic familiar. Volem que tornin sempre a... Però és una, el teatre és una eina educativa i és una eina lúdica i de manera que mentre tu estàs passant bé anant al teatre estàs absorbint una sèrie d'informació que no te la posen en calçador o no t'obliguen a aprendre-la com pot ser quan vas a l'escola o a través d'altres mitjans. No te n'adones i estàs absorbint moltíssima informació i et quedes amb la que t'agrada. Després d'aquests diumenges en el teatre, aquest dia 15 de gener, el dia 22, el dia 29 i també el dia 5 de febrer dintre del cicle Viu al Teatre 2011, el Poliorama, una programació que porta Viu al Teatre i que serà al migdia cap a les 12:30. Sí. Podrem veure racons allò voltant per Catalunya? Això esperem. Algunes poblacions les tenim concretades, però bé, està tot encara així. Molt bé, jo suposo que en el web llavors de tanacateatre.com es podran anar consultant el que són les properes dades. Sí. Molt bé. Doncs moltes gràcies. Ara, mireu, aquí al davant tenim el David Escamilla, que porta tota l'estona observant-vos i escrivint, prenent notes. El David sempre ens ofereix una visió particular, creativa i original dels convidats que passen per l'estudi del Directe 4.0. Visió 4.0. D'un en un, avui és molt complicat això, tres personatges és molt complicat. Normalment ho fem d'un en un, però avui farem tres. El triple salt mortal. Comencem per l'Ariadna Matas. Ariadna, camiseta tutti colori, cabell amb cua, una mirada atenta, curiosa, té un rostre de nena que s'està fent gran. L'Ariadna explica que els contes que han escenificat són històries que han conegut i que han viatjat, han respirat ambients exòtics per fer-ho tot molt i molt versemblant. L'Ariadna diu que el seu personatge treu unes maletes màgiques, i quan les obre en surten uns mons absolutament meravellosos. Per tant, fantasia en estat pur a l'escena. I l'Ariadna és biòloga. Ella va estudiar alhora les dues carreres, va estudiar biologia i teatre, i quan un dia va pensar què faig a la vida, doncs va tirar pel teatre. Elsa Lluch, anem per tu. L'Elsa porta un jersei verd, una camiseta blava per sota i també du el cabell recollit, un piercing sota els llavis. L'Elsa diu, ara ens estem fent una mica la pilota tots tres. I és cert, jo vaig veient com la Laura els va entrevistant i es van llançant floretes a dojo. El director i les dues actrius i el director. L'Elsa és psicòloga i diu que a la vida de vegades passen alguns trens importants i cal agafar-los, encara que sigui en marxa, i ella va pujar al tren de l'escenari. I segurament diu que sí, que com a psicòloga, en els estudis de psicologia, tot allò d'alguna manera l'està ajudant com a actriu. L'Ariadna i l'Elsa, a l'uníson, me n'adono, les observo, al mateix moment agafen l'ampolleta d'aigua i veuen un glopet. Estan absolutament coordinades. Es nota que fa temps que fan teatre juntes. I anem per al nostre amic Miquel Àngel Ripeu. Crosses, jersei negre i gris, sense mànigues, camisa grisa amb ratlles, rapat, amb els seus ulls grans, ulls enormes i el seu somriure tan generós i característic. En Ripeu parla de l'obra que dirigeix, molt seriós, argumentant elements pedagògics. No té molt a veure el Ripeu d'aquí, el de la ràdio, amb el de la tele, fent-nos riure, fent-nos embogir. Es transforma. Això és un bon actor, algú que es transforma. En Ripeu fa un munt de personatges a la tele i l'Elsa i l'Ariadna també en fan molts en aquesta obra. Per exemple, passen de fer de titellaires a fer de princeses en un tres i no res. El Miquel Àngel diu, l'objectiu és que l'espectador s'ho passi bé, es diverteixi en tot moment, des d'un nen de 3 anys fins a una avi de 90, que tothom estigui atent a l'obra. I aquesta és la seva feina, segurament, com a director. I per acabar, el Miquel Àngel Ripeu és un actor popular pels seus personatges, ja ho sabeu, els televisius Cracòvia i Polònia, però s'ha trencat el taló d'Aquiles i va amb crosses. I no pot fer tele, de moment no pot fer tele, perquè aquells personatges que fa, doncs, a la vida real, no porten crosses. Quina ràbia, no? La realitat sempre supera la ficció. Molt rebé, molt rebé. Que bonic. És que maco, tio, que maco. Que xulo. Us ha agradat o què? Sí. L'ha encertat, el David? És observador, eh? Sí. Molt. Semblava que no hi era. No m'havia fixat amb això que bevíeu aigua alhora. Però és que perquè ens passen moltes coses. Molt. A vegades contestem a l'hora. Mira. Sí, xerren a l'hora, ara. I a vegades anem vestides igual. Avui no, però a vegades anem les oses vermell, les oses blanc, les oses... Sí. Perquè fa molts anys que us coneixeu, no? Doncs sí, i massa hores. Sí, treballem molt juntes, aleshores ja ens respirem i ja... Sí. I per tu ha estat tot fàcil, Miquel Àngel, allò, formar part d'aquest... Ara d'un trio, que són aquestes dues, sí, però sigut, ara t'has afegit, no? Ha sigut allò... de veritat, ha sigut com conduir un Ferrari.
saps? O sigui, si saps conduir i a sobre tens un supercotxe, és com, oh, uala, que xulo! Oh, saps? Que bé, o sigui, no? Ha sigut un disfrute. Mira, una floreta més. Som un Ferrari, nena. Escolta'm, el David ha fet referència a la feina a la tele, de que avui estàs amb un posat una mica més seriós, més de fent de director, no? Em penso que et podrem veure aviat també a dalt de l'escenari de nou. Sí, espero que sí. Bueno, sí, estem parlant ara amb l'empresa Topa per fer a finals de febrer uns dies un monòleg que porto des de fa un temps i tal, reescrit, un monòleg de stand-up comedy, o sigui, del rotllo del Club de la Comèdia, i tal, aquí al Capitol durant uns dies. I allà estarem. Molt bé. Previsiblement en això, cap al febrer. Sí, sí, a finals de febrer. O sigui, ho estic escrivint ara mateix, ho estic acabant de polir i tal, perquè m'agrada escriure amb jo mateix els meus propis textos. Oh. I ho tirarem cap endavant. Molt bé. Doncs que vagi molt bé, que vagi molt bé aquestes representacions de Racons, aquest teatre familiar, infantil, humorístic, pedagògic i original que porten la companyia Tanaka Teatre i que podreu veure els diumenges de gener i el 1 de febrer en el Teatre Poliorama. Moltíssimes gràcies per visitar-nos a Racons de la Teatre Punzero. Un aplaudiment per vosaltres i fins aviat. Gràcies. Un petó.